Si parlem de Lleida i parlem de carretera, hem de parlar de la Panadella, lloc emblemàtic. Aquí ens han dit que foten unes mandonguilles XXXXL amb calamars que no ens podem perdre. Així que va, anem-hi. Això, mira, senyora de Verge de Montserrat. Guaita que creiem que som. Collons, tio. Jo igual. Sí, però això que vas un cop a missa a l'any i s'ha acabat. Jo cada mes hi vaig. Però hi vaig fer la comunió, aquí a Montserrat. No fotis, des de Tàrrega vas anar a Montserrat a fer la comunió? La meva mare és molt crienta. Però hi anaves vestit de mariner? De mariner, tio! Com ho sabia? Ara, ja té collons que la gent de Tàrrega els fotin de mariners. Hòstia, mira, però van passar amb camell aquí. Mira-te'l! Vaya moto! Mira moto, tio! Vaya moto t'has buscat, tio. Mira l'estiu. Oh, tio, pues vindrem amb moto per aquí, perquè... Clar, Ja esteu a internet. sí tant. I cuinem davant de la gent. Ah, sí? Sí. Tu, però si voleu fotre un dia una sortida amb moto, veniu, us ensenyem a morir, fotem un esmorzar ben parit o el que sigui allà. O en bici, el mateix. Quan sou? Quin dia voleu venir? I us organitzem, fotem carn a la brasa, o si voleu venir en família i tal, amb les senyores, algú més elegant, més gourmet, més tal. Ja vindré. Va, fet. Que li compreu una bestieta. Home, això segur, no és un lloc barato, però per lo que donem és molt barato. Surts, fart i mamat. Què més vols? No, jo vaig a seure, vaig a jalar. Que no vull ara, no vull una cervesa. Feu vosaltres. Gràcies. Vinga, va.